Base de micros de la gala 7. No, de la Gala Twig 2024. Opus Lei, van rumb a Benidorm. Agora ara qui s'adorm. La ciutat de la platja i el sol, els jubilats i la gentrificació i els edificis lletjos al mig del gen amb un fred brutal. I acabaran els pobres tots gelats, morts de fred, tot per veure qui acaba per guanyar. Exacte. On Chanel i Blanca ja van passar, podeu deixar d'esmentar Chanel. Opus Lei, rumb a Benidorm. Opus Lei, rumb a Benidorm. Opus Chanel, rumb a Benidorm. Opus Benidorm, rumb a Chanel. Opus Benidorm, rumb a Slay. Slay Chanel, rumb a Opus Benidorm. Opus Slay, rumb a Benidorm. Rumb a Benidorm. Rumb a Benidorm. Brillitos. Podemos contra la pobreza. La modernidad corre, pero nosotros somos más rápidos. La modernitat Carlistas valenciana. formació. La nominación corre rápido, pero Martín y su favoritismo más. Ella decidió ser real. Ya está. Ella es una mujer real y si se pone visceral, de zorra pasará chacal, te habrás metido en un zarzal, ella es una zorra de postal. Bueno, pues con Valleu, como diría Manu, un beso, la reina ha vuelto. Un aplauso. ¡Premio! Clar, és veritat, agafa'l o no, Es que bueno, no sé. Es que será la segunda semana que lo sacamos. Nepo Babies. Da igual, si volviera a votar, votaría lo mismo. Luego Es una para cosa... cerrar. Luego como speech. Vale. Vale, venga. Para contrataciones, por si os... Bodas, bautizos y funerales. No, si queréis que os tire las cartas y si creéis que vais a ganar cualquier premio, cualquier cosa, contactad conmigo. Yo os voy a decir si tenéis posibilidades o no. Yo sabía que iban a ganar. Yo confiaba en ellos. A ella Pero es le que gustamos. Es verdad. Però és que els altres tenen un follow de nebulosa i nosaltres no. Me la La pela. Lorena durant 5 minuts també. Yo tengo una entrevista pendiente con ellos. Yo me envío DMs con ellos. Ya somos íntimos. Jo me'ls envio en Blanca Paloma. Sí. Cuidado. Y la queso. Bueno, Jo chicos. estic enfadat perquè la Julieta ha dit que està amb el seu twink i no sóc jo. Amb el seu gay i no sóc jo, estic És enfadat. que tu ets el seu twink. Jo sóc el seu twink, ja, no té tant de categoria. Bueno, va, anem avançant que esto ja corre. Vale, Benvinguts a l'especial Beniflop Fest. Benny York. Es porque hay que tener luz un poco Jersey Shore, la I verdad. si fem una intro amb IA, en plan supercurrada, per a esta programació especial de Benny York? Vale, va. Benny York, Benny York. Buenas Benny York, noches, que te Benidorm. quiero. Bueno, va, es que estem derivant de les... 20 centímetros de intereses. Què? Marisa. Ai, m'has recordat, tu has vist l'episodi aquell del diari de Patricia? Sí. Que, el de los gays. No. ¿El de Mariano? No, el que son dos gays, pero esto es de verdad. Què es passa? Son dos twinks que van al diario de Patricia. Y uno, en plan, dice, oye, Patricia, me tienes que ayudar, estoy harta. Es que no me deja de enviar SMS. ¿Y tú sabes quién es? Y dice, es que no me deja de enviar SMS diciendo que me quiere dar sus 23 centímetros. Y llavors entra el otro con una regla marcando los 23 centímetros. Esto ya lo había dicho Leticia Sabater. Dame tus 18 centímetros. Centímetros, Papi, papi. de tu larga lengua en mi boca. Jo m'he Exacte. totes les cançons de Leticia Sabater, Sí, no és broma. el Les sé polvorrón, totes. uf. A mi, la meva fava és el tucutú. A mí toma pepinazo. ¡Hola! Reparto de Gala 9. Paul y Álvaro, polvorrón. Yo voy a hacer una petita mención, ¿vale? Es que sí. A Polvorrón. Farem una enquesta a Spotify. Votat si Polvorrón Voteu, sí. voteu. Estic fart. El màxim de respostes que hem tingut en una enquesta són 4 Gràcies, Rodro. Gràcies, Cristina. pares. Que Cristina va Progenitor. votar com a company de pis al Carlos.
Soc una cerda, no m'aguantaries. Llavors també vull... Soc la Violeta. Martín. No, tu et passes el dia a les dutxes? No, jo no. Pues ja està. No, guarra de no recoger. Ah, Per això vale. dic que soc Violeta. Ah, vale. És broma, soc superbon company, mama, tranquil·la. Només vull fer... És que portem 10 minuts ja. Només vull fer una menció a que els Javis han anunciat una sèrie de Tamara amb Barllorena. Jo vull explicar... Bueno, no, ja ho veuré a Twitter, per tant, ja no ho penso explicar. No, si Ho vols, trobo a Twitter, explica-ho, que hi ha molta gent que ens segueix per Insta i Insta el tenim mort, Vale. perquè no sabem usar Insta. Jo el 4 de gener vaig enviar-li un missatge al Carlos dient que jo volia parlar de Tamara amb Barllorena. I llavors els Javis l'altre dia van anunciar una sèrie. Javis, dame mis créditos. Portava 2 setmanes veient vídeos de Tamara y de su madre cómo pegaba a Toni Genil con el ladrillo. Puc confirmar, me eixen constantment en la TL, compartido por Marc. Que també te dic moltes gràcies, perquè pel culo. Es que es buenísimo, Dios. Pues eso. Lo ven? Demostrado con papeles, calígrafo. Calígrafo. Vale, ara de veritat anem a començar amb això, perquè és que si no... Niñor, Beniñor, l'altre que dia va te haver quiero. roda de premsa. És que quan havies dit els 23 centímetres, estàvem parlant de Benidorm, m'ha recordat a la notícia de que hi havia un artista en Benidorm que se fotia coses pel cony i feia espectacles amb el seu cony i va faltar fa res. Ja està, seguim. Pero Faltar, estamos morir. hablando de Niaute, que se No, una no. bola de ping-pong en el... Tio, és veritat. Ni AOT se... Què? Que sí, bueno, Ni AOT! Niaute. Ho va explicar en el directo. Per què? Bueno, porque vio el show este de las chinas lanzando bolas y ella dijo, yo quiero hacer lo mismo. Pues se le quedó atascada. Ni para adelante para atrás, como decía ella. Pues això, en plan, en Benidorm hi havia un artista així que va faltar fa res i li van fer un homenatge i tot en Regne Unit, no sé, en plan, era potente. Bueno, ja està, seguim. Benidorm, Benidorm. el lugar donde los sueños hacen realidad. Y también la expropiación de tierras. I la gentrificació. Exacte. Tema més seriós per al pròxim capítol. Bueno, anem a parlar de Benidorm Fest en plan, fa poc va haver rueda de premsa, María Izaguirre, bueno, Ministerio de Educación y Cultura, va fer una rueda de premsa junto a Ana Burdeux. No te ho vas dir, el meu panot ja té nom drag. Com es diu? Ana Maria Llambordes. Oye, por favor. Joder. Y pues eso, es bueníssim. És boníssim. El programa del Kiman Urbi. Sí. Pues ens trobem en aquest moment on es van anunciar els presentadors, ¿vale? Qui ha sigut anunciat com a presentador? Ruth Lorenzo, ¿vale? Estaneamos. La de las mañanas de Televisión Española y el del Era Conquistador. incòmode. Ningú se'n reia. Inés Hernán ha sido castigada a la postgala. També t'he dit que jo crec que era una cosa que ja s'estava cuinant d'abans. Sí. Perquè quan va dir allò de el pròxim govern serà d'izquierdas, no sé què ho va dir en un place, que després Sí. el van censurar, tinc entès que allà ja estava en negociacions per a fotre-se-la fora de RTV. Què dius? Sí, així que suposa que això era una cosa inevitable que, de fet, ella pensava que ni comptarien amb ella. Jo, pues, podrien haver posat Eva Soriano, sincerament. Perquè... Jo crec Bueno, que no hauran Ya arribat que a... está la pija, la kinky, que metan a todos los amigos para el pack. ¡Pum! Pues la Sí. Soriano también. La putada és que l'Eva Soriano està a Onda Cero. Ah. I per això no la Però Onda Cero d'on De és? Tres D'entre- Media. Sí, vale. Per tant, potser per això no l'han comptat amb ella. Bueno, però... Jo m'esperava- No, hombre. Jo m'esperava Però si Marta estan tenint Sánchez. el del Conquistador, que el del Conquist està entre 5, en el No, Jazz és televisió Mediodía. espanyola, eh? Pero pero en plan, presentar un programa en Telecinco. Ah, sí, però El Jazz Mediodía. el presentava, tu ho has dit. Presentava. Ah, és veritat, ara hasta el vamos a ver. És que com té un i dígito, pues jo ja me perc. No sóc conscient de quins programes hi ha a Telecinco. I clar, pues jo La cadena trista. em veig uns presentadors muy sobrios, en plan, muy... Molt seriosos. ¡Qué coñazo! Quique Niza. Total. Aseguradísimo en la final, si tiene unos presentadores que se llaman ¿Qué coñazo? Es que es eso, no sé, en plan... No, es que yo me esperaba que aniria Marta Sánchez y como a mínim está tiesa, pero ha sido gracioso verla tiesa, ¿sabes? Una miqueta, sí. Una miqueta Marta Cue no. Total. Seria Mira, més rotllo... Mónica Naranjo. Jo la vull Agafes- moltíssim, però no ho feia bé. Però com a mínim Agafes- deies, bueno, tiene l'estatus com Alaska en el seu moment. jo crec que no haguessin ho sé. agafat Eva Soriano, Marta Sánchez i el senyor del Conquistador
y yo te lo compro. Ese señor sobra. Sí. La que está bien es Ruth. Ya Total. está a punto. Total. Jo és que Ruth no sé com se desenvoluparà en un Superbien. context així. Súper bien. Sí. No ho sé. Té tables. Té taules cantant i tal, no I sé. presentant Què ha presentat? el de esto aquel de donde salió el Calvo Montero ese. Eh? El calvo ese que fa servir sempre a Televisión Española que canta. ¿El de la lotería? No, ese no. El que es pensar- el calvo que canta a El que es Televisió pensar que anaven Espanyola. al Benidorm Fest del programa aquell que era jurado de la Chanel. Presentava ella. Sí, Ah, serà verdad, pues dame fuego. pues sí. Però és que Televisió Espanyola el problema que té és que no té cantera de presentadors. No. Podien haver posat Anne Gartiburu. Sí, pues sí. De fet, és una... Tengo razón o no, chochetes. Damunt té història donant Jorge els punts de Javier. televisió. Vull dir, seria una referència superguai. Què has dit? Jorge Javier. Ara que no està, Pues sí. ara que ja no està en Telecinco, No. me sembla superfitxaje. O sí, o Boris Izaguirre. Al Boris. No sé si li encaixa al 100% el... ¿No? No li veig en el perfil, personalment. En la Green Room, con los de esto. Fue el papel de Inés Hernán. Bueno, Con la de Nebulosa sería increíble. amb la de Nebulosa seria Que son de la superami. misma La tinta. Mari. Un beso. La Mari de Nebulosa. És que són íntimes, Qué són padre. besties. Somos besties. Estàs literalment a un grau del cantant de La Fumiga, que ho sàpies. Es que me siguieron en Insta, pero luego me dejaron de seguir. 5 segundos dura la felicidad. Pero bueno, no pasa nada. Llavors, Doneu-li el follow a la xiqueta. també... Si seguiu a la seguiu a d'ella també. Llavors, també... Tengo más talento. Hola, Tengo no más digues això. talento. No digues Yo això. me tengo que crecer de alguna manera. Tiene 7 años de carrera y 87 Grammys. ¿Dónde están los tuyos? No lo encontré. ¿Cuántas nominaciones tenéis a los Golden Globes d'Amèrica? 50. Llavors, també anava per... Han de dir alguna cosa dels presentadors? No. Vale, pues anem a parlar del jurado, perquè també es va anunciar el jurado. Que ¿qué fa un jurado internacional en el Festival de la Canción Española? Bueno, eso ya Nadie da lo para otro entiende. día. I damunt, que són caps de delegació estrangera, que en principi són la teua competència. Exacte. Que dic, en el cas del Melody Festival i tal, ho entenc, perquè se presenta com una selecció i tal, però Benidorm en principi no ho és, segons se vol I més donar a aquest any. entendre. I menys aquest any que Que es volen fer, el volen heterosexualitzar. i volem també col·laborar amb el San Remo. Ah, és veritat! Tu no ho saps, això? Que San Remo i Benidorm, els ajuntaments, s'han posat d'acord per inspirar futures col·laboracions dels dos festivals. Esto es oficial. No sé si és bo o és dolent. Marco Mengoni fit Blanca Paloma. Bueno, es que lo que podría ser. Agonei fit Loredana Verte. Rosa Chemical. Jorge González, fit la representante de lista. Jamás. No. Era incómodo, nadie se reía. Abans veig a la Rigo, que se siguen en La Rigo i la Instagram. Rapper seria molt guai. O se siguen en Instagram. Sería lo muy dejo chulo. ahí. Colaborad. I sí, per això el San Remo, la Rigoberta Bandini va penjar els stories aquells amb la dessuadora del Benidorm Fest. Me quedo muñeca. No, però ja l'haurien d'haver anunciat. O no? Per què no? En plan, simplement allà com a interval, en Ah, San pot Remo. ser. Ja, és que ara la Rigo està de promo. En plan, I està fent moltes col·labos. és veritat. Amb les Pipioles, Julieta Venegas. amb Julieta Venegas, Quan la setmana que ve de cop s'anunciï que el divendres de Sant Remo Loredana Verte. no, surt un featuring amb la representante de lista. Seria molt guai. Me voy a volver loca, te lo digo. Me tiro. És que tiro. same. En fin. Llavors, aviam, anem a comentar el jurado als Vale, sí. nacionals, porque a ver de esto. Hi havia Beatriz Luengo. ¿Qué opinen de Beatriz Luengo? Crayones rosas de labios. A mí me parece bien como portavoz. Sí, me sembla ok. Té tables a la música limitades, però les té. Ha fet coses rellevants. No, però llavors Upa Dance tiene un recorrido, te voy a decir. Però tan limitada no és. No limitada vocalment, limitada de carrera musical, em refereixo a estrellato. La xica és més... Però ha coneguda per composat actriu que coses per cantar. potents, tinc entès, no? También. Ah, sí, llavors... Beatriz Luengo. Jo crec que està bé, la verdad. Sí, ha composat coses, jo tinc entès. Sí, és compositor. No sé què ha composat, però jo sé que hi ha coses que ha composat que ho han pegat. Sí, sí.
Llavors, Què ha composat? No ho sé. jo sobretot m'ho dic per Upa Dance, en el sentit de que tenia que cantar, que van fer el grupo de esto i van fer una gira a Espanya en plan tot d'esto, i jo crec que té tables la xica, te voy a decir. Estàs super És que meditating. sí, perquè estava pensant, alguna cançó de preselecció, em sembla com si fos Sí. del teu, alguna cosa, la va escriure ella. No, era Maria... Bueno, sí, un any va ser Maria Pelade, Brisa Fenoi. també. El Barret. Ai, no ho sé. Però Beatriz Luengo no em sona, eh? Jo crec que sí. Però no sé de què. Bueno, no sé. Quizá... Sí, fumeteo. Llavors també hi havia DJ Milky Way, en plan... DJ Milky Way me sembla Eso. superbo. A mi també, perquè va estar a punt d'anar a Eurovisió. És una persona Era- que sí que ha tingut ¡Qué molt robo! d'impacte. Bueno, es que ese año también está Lorena Fe, te voy a decir. Qué bueno fue ese año. Al Chiquilicuatre, no voy a hablar. Una preselecció presentada per Rafaela Carrà. Pobra. Ja, en fin, En quin marrón li van posar? N'han volat. en fin. A mí, pues me gusta, me parece buena. Ángela Carrasco, me parece muy buen fichaje, també t'he de dir. No la coneixia, no la tenia fitxada. Jo sí que la tenia fitxada. En plan, és bastant famosa, que aquí a Espanya va tenir molts èxits als 80 i a Latinoamèrica també. Vale. O sigui que sí. I llavors, el que me falla, Carlos Baute. ¿Qué opinamos? Algú havia de donar-li els 12 a la Cogollos, ja està. Es que no pinta nada. Lo siento, es así. Total. No pinta res. Abans Marta Sánchez. Tu estàs amb la Marta Sánchez obsessionada. És que sé que la colaran algun any. D'alguna manera, Marta Sánchez la van a colar. Guarda el tuit. Marta Sánchez. Rojo, amarillo, tu. Guapa! És que el Ministeri d'Educació i Cultura es portarem de puta mare. Ja, realment sí. És que no l'he esmentat, no me puede denunciar. No? Ah, sorpresa. Chicos, yo... Qui entén, entén. Ah? Ministerio de Educación y Cultura, Wow. pues eso. No sé, em sembla... Mi monestir en Eslida, Castelló. O me estoy cagando también. En fin. Feo. ¿Feo? Iba a decir las Ah, siglas... peo! Ah, per l'orto, peo. Iba a decir las Ah! siglas, pero no las puc dir, és veritat. Clar, no, pots, M3C. no pots dir les sigles, perquè les sigles sí que el relacionen amb ella. Però M3C sí que ho puc dir. Sí. A 3 metros sobre el cielo. Eso dijo alguien Menge 3 canelons. que voló muy alto. Carrero Blanco. Pero no lo digas. Socialité. ¿Esto se puede decir? Sálvame total. Bueno, pues el señor que se metía cosas por el coño en Benidorm. La senyora. La senyora, la Perdó. senyora. És que abans has dit senyor, per això ho he dit. No, la senyora, la senyora. Ja, bueno, anem a seguir. I de la Lorena no tenim referències de les cançons, en plan, en aquest podcast. Què opines de les cançons? ¿Del Beni? Sí, se viene. Tu. Raja por esa boquita. Honestament, se'n salven, per mi, 6. A mi m'agraden totes quasi. No, 6. Per a mi descartaria punts. 3 o 2. Punts. Quines, Carlos? Suéltalo. A veure, Dila. Jorge González a fer la mà. Eres huesos. Perdón, eres Qui més? popper. Quique Nizausenc al carrer. És que he de mirar la llista. Però en plan, No. hi ha 2 més que sé que no m'agraden gens. Usenc a mi Mantra no m'agrada gens. Quina cara has posat? Mantra, la de... Me vas a ver tu... Horror, espanto, decepción. Sí. A I mi la me gusta. última no me'n recordo quina era. És Sofiné. Sofia Coll la tenc ballant. Sí, és la quarta que no sé si tirar-la o no. Tu què n'opines d'ella? Perquè, en plan, no m'agrada, però entenc que estiga elegida. Sí, jo també. Saps el que te vull dir? Sí i no. En plan, pel Beni sí, però ella que ja ha dit que ella vol representar a Espanya a Eurovisió. Espanya! És aquest gènere musical està com molt vist, el veig com molt 2012-2013. 2005 Te voy a decir, i mig. la terrorista, mira com va quedar l'any passat. I és el mateix. O la Chanel. És que a mi Eurovisió no m'interessa. No m'interessa. Me la pela. No vull.
Jo no vull portar a una... No a Quirel, a una sionista. No vull portar a... No, No más dance breaks, por favor. no, ja està, enough. No més urgències por esguinces, com va dir la gran Inés Hernán. Total. Basta ja! És que... Basta! Basta ja, basta ja. Sí, sí, no. Em sembla molt que només en descartis 4. O sigui, per mi les úniques que es salven, esto va a sorprender, Marlena, pec! Mis bolleries. Marlena és boníssima. És super Molt pec. bona. San Pedro. És Que boníssima. jo he parlat amb- San Pedro. No, jo he parlat amb la meva sueca i sorprenentment és la que més li agrada. En plan, Sí, a moltíssima gent li agrada Sant Pedro. impacta perquè és mazo diferent, en plan, guai. I Mm. me gusta. Què més? Maria Pelae, com no? Maria Pera a mi m'agrada molt. Barcelona les apostes, tiesa. Pues m'agrada. A veure, però les apostes, jo vos ho dic, no els feu cas en preseleccions, perquè són 3 cases en les que aposten en cadascuna el pare del dueño i l'eurofan més ric de cada país. I ja està. És que no les feu cas perquè és que tenen 3 persones que aposten. Literal. Després, el Macor, que no a mi no m'agrada, però entenc que Ai, a mi hi sí hagi de m'agrada ser. molt. Ho entenc, però jo pues, no soc molt partidària d'aquest gènere. He dit 4, 5? Estic Portes 3. 3, sí. Solo, no, home, no. A 4. No, a veure, 4. Maria Pelae, San Pedro, Almacor... Marlena. Marlena, si has dit 4. Dila, que l'estàs deseando. Solta-la. No, estava pensant ara Angie, sorprenentment bien. Me gusta. A mi no m'agrada. En plan, entenc que estiga, a mi no m'agrada i... Però sí que és Sí. veritat que és del seu estil. Vull dir, perquè Per ser això. una suecada és del seu estil. Sí. I dila. I, òbviament, Nebulosa. O sigui, la forma en què... És que estan en el meu top 7 de cançons És més molt escoltades bona. de la meva història de Spotify. Enamora 6. És que és un pec, vamos. No, sí, a mi m'agrada moltíssim. A mi també. És que Per és mi la bueníssima. Seguime. Per mi, a veure, no la volia mencionar, però l'he de mencionar. Crec que serà el Vico 2.0. I, de fet, s'està viralitzant abans de Benidorm, que és Això una cosa també. que no passa... Que I fora l'any passat no va d'Espanya. passar. És En veritat. Latinoamèrica. Marichocho, ja està fet, papà ja està hecho. Sí. A mi és que sí. No puc dir res més. Sí. És perfecte. És perfecte. El missatge és perfecte. Musicalment, una El delícia. videoclip. El videoclip! El videoclip! Manuela Trasobares, te'n recordes quan l'última vegada que vas vindre vam parlar de Manuela Trasobares? Sempre. Tancant el cercle. Quan vam dir, s'ha de reivindicar més. Total. Jo el que volia dir també és que vaig veure un tuit que m'ha fet molta gràcia, que era Antiguo Testamento, perra. No, bueno, ai, mamà. Nuevo Testamento, zorra. Literal. I en certa mesura també, per a mi, és mig venjança per no haver enviat a Rigoberta Bandini en el seu moment. Hi haurà algun complot? No ho sé. Pero para mí sí, y yo me lo voy a tomar como una cruzada en mi favor. Así lo pienso yo. Porque esto es como lo siento en mi cuerpo. Es como, esto es como lo siente mi cuerpo, y mi cuerpo solo sé como lo siento yo. Jo. Boníssim. Sí. És que el missatge és super reivindicatiu, realment. Com creieu que faran la repartició de la semifinal? Uf, Això tu i jo vam estar parlant. Vam estar parlant i vam arribar a un consenso. Saca la llista. La tens tu perquè jo la tinc allà. M'he canviat el mòbil. No me fastidies. A veure, és que els altres anys el que dèiem era que els noms forts els guardaven per a la segona semi, però és que este any noms forts hi ha molts. Com a noms. Marc i jo estem convençuts de que el Macor cau en la primera. Sí. Sí, això crec que t'ho vaig dir. Convençudíssims. Nebulosa a la JG, A la ho penso primera. dir a la primera. Sofia Coll també. Sofia Coll també a la primera. Sí, jo crec que Sofia Coll i San Pedro van a la primera. Sant Pedro també? Jo considero que sí, perquè tinc la mig teoria que volen a la gent que mou regionalment en les primeres semis. L'Estat Suso en el seu moment, el Siderland que pensaven que anaven a moure més per Catalunya, crec que te'l va... Està en la segona? Vale, pues me calle, teoria desmuntada. Jo veig més a Jolissà, que no Sant Sí. Pedro. Vale, a la sí. primera. Sí.
Angie, potser, a la primera també. Sí, perquè és nom fort, en plan, reconeixible. Sí. Però jo per cert no em posaria la segona, eh? I allà, després posa... Per atreure a les senyores de Magallón. Sí, després li poses un Roger Pedrós, un Noan... Roger Padrós jo crec que va a la segona. Sí? Rollo Alfred. Ah, bueno, por ojito derecho. No, per ojito derecho no, però rollo Alfred en el sentit de... Sí. Aléjanse. Llavors jo crec que a la segona qui coñazo, María Pelá i Nebulosa. Sí? Nebulosa la primera, por fi, please, Però jo por fi, crec que- please, por fi, please. Jo crec que Quique Niza i Roger Padrós anirien separats. Sí. Sí, perquè són estils similars, vulguis o no. I se diu que són els usenc, però són els que menys arrosseguen. Total. És que són els menys coneguts. Sí, és que menys bombo estan donant. Hòstia, però Nebulosa no la coneixien pràcticament. Però no estan donant què parlar. Vale. Però Nebulosa ja va donar de parlar des del primer dia, que filtren el càsting, que la senyora és butxona, vulguis o no vulguis. Ja van ser agafats com un meme. El que passa és que la jugada els ha sortit molt bé, per dir-ho d'alguna manera, saps? Quins pares, Els És amo. que són els millors. Jo estic il·lusionadíssima amb ells. En plan, Que tenen Ojalà fills. guanyessin. És que jo al principi quan els vaig Nen. de Ni- 18 i 11 anys, jo em vaig quedar tiesa. De 18 i 11. És que jo em vaig quedar Ja perquè està. jo pensava, Pensa que són una miqueta més grans. com perdó, que l'home era homosexual. I No fa pinta de gay. yo pensaba. Y de golpe dice, mi marido y yo. Y de golpe dice, y mis hijos. També te dic, Perdó. ella és super mariliendre. Es que será ella la grana. Sí. Mi marido, Pedro Carrasco. Com Com que que pot fa descanse. No, però te vull dir, Ah, perdón. és que ahir vaig anar de festa a un lloc de gent de 40 cap amunt. Mm. Necesito anar. Era super guai. Divorciada. Les divorciades Divorciades. són una cosa... Vull dir, jo dic, en plan, sempre de estética divorciada i tal. No, perdona, això s'ha de viure. Rayo McQueer, te queremos. No, sí, en plan, te invitamos al podcast. No, ara en serio. Bueno, també. També. Però en plan, la Nebulosa fa eixa pinta, eixa vibra, me cau superbé. És que Nebulosa em dona vibres de quan els meus pares es reuneixen amb els seus amics. Jo necessito parlar amb ells. És una necessitat vital, en plan... Com la de jo ser amic de Bea i Álvaro Mayo. Nessa. Maionesa. Això una mica irreal. Però podem arribar a parlar amb ells. Vull dir una cosa, parèntesis, Respóndeme. parèntesis. Vull deixar anar una bomba que he llegit avui a Twitter. Bomba. En el Mira quién... Bomba. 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 En el Mira quién baila de Bomba. Televisión Española están Ana Guerra y Yolanda Ramos. Què? Con Lidia Lozano, Sabrina Salerno, el maestro Joao y Alex ¿cómo era? No, No, el t'estàs otro. adonant del que estàs dient. Ana Guerra amb Yolanda Ramos juntes. No, juntas no, en plan, están allá, Com que allà. que son participantes. Ja ho sé, però en plan, en el mateix programa. En plan, quan Ana Guerra té alguna estupidesa, Ana la Guerra. Yolanda. Ana Guerra, Yolanda Ramos y Lidia Lozano. Perdona, mis 3 personas favoritas. Televisió Espanyola necessito que faci una tertúlia amb elles. En plan, sé que no poden fer un solo, me postala, té por igual. favor. Però en plan, necessito una tertúlia que tinga Yolanda Ramos i a Lidia Lozano juntes. Que Ana Guerra balli la biquina. Y a la Lidia Lozano le pongan el chuminero. Oye, que facin com en el Mira quién baila de Estats Units, que van fer un especial Taylor Swift. I cadascú balla alguna de les eres de Taylor Swift. Por favor. Wow. Cuando a Lidia Lozano le toque Reputation. Uf. Com balles algo de folklore? De folklore. Ah, no. Ah, no, que este es Evermore, mierda. Es Willow, sí. Bueno, da igual. Cardigans. Fearless. Stick Bueno, a veure, que se'ns estan anant d'esto. Què més hem de comentar aquest Benidorm? Collons, pues totes les cançons. Hem comentat Vale. Nebulosa, Mare. Bueno, en plan, anem per ordre. Almacor, brillos platinos. A mí me gusta. Brillos latinos. Latino. Latino. Pero a mí son brillos latinos. Me hace gracia decir latinos, ya está. Latino, es como la foto de Sofía Vergara a la parada de Latina. La latina. No. Como la imagen de Pablo Motos en el suelo enterrado. En Pop Base, perdona. En Pop Bass. ¿Cómo acaba Pablo Motos en Pop Bass? Perdón. Hòstia. Però el millor de tot és que els americans se pensen que Pablo Motos estava rient de que parlava malament anglès. És que és en al part revés. també. Pablo Motos estava rient de que el parlava bé. Ja. Sí.
És que a Espanya hi ha una cosa molt rara amb això de ridiculitzar quan la gent parla bé l'anglès. En plan... ¿A que sí? En fin, pero eso es horrible. No, te voy a decir el mote que te tengo. La chupapó. Espérate, güey. Fue las gambas. Ja. Uf, por el culo, ¿eh? Va, proseguim. Pero es que, no sé, bueno, pues anem a comentar lo de Sofía Vergara, porque este especial Benidorm se está yendo a la mierda. No! Yo vull dir una cosa. Sofía Vergara, has fet al que nadie en España se ha atrevido a hacer. Gracias. Excepto soy una pringada, perdona. Quan va anar amb la samarreta de Pablo Motos així, en plan fent gimnàstica, Ella va servir concha rajita, potorro, parrús. però el que jo no entenc és com li van deixar anar És al que la portal portava Congreso. tapada fins l'últim moment. Com Marco Mengoni amb la bandera LGTBI a... Que la portava embolicada en La italiana, sí. Sí. Més cançons. Vale. No hem dit res de Brillos Platino. Brillos Platino, boníssima. La putada que s'ha anat desunflant, perquè va començar amb la paiola forta Ja. i clar, ara que ja no li estan posant tant de pasta des de la discogràfica, ha fet fium cap a baix. Però a mi me sembla molt bona, igual. Llavors, què més? Platino. Però m'agradava més Angie. Pop Tech. A mí me gusta. A mí me gusta porque será una suecada, pero es su suecada emo. Perdona que te lo no és diga. becada. És de Pink. Claro, es pinquilada. Oye, pues yo, sisplau, espero que le pongan también los arneses y empiece a dar vueltas por todo el escenario. Que con lo pequeña que es, esto no es... Pink. Pensa en anglès. Total. Llavors, venga, vamos a comentar nuestra canción favorita. Jorge González, Caliente. Caliente. Flamenco. Es como si agafas flamenco, quiero arder y slow-mo, lo metes en una coctelera y lo echas. Te voy a decir una cosa. Jorge González va a callar bocas. se me acaba una no cosa. sé qué. Sí, va a acabar. Bueno, me va a callar, porque Dios. Yo voy a decir una cosa. ¿Dónde está el tema que nos prometiste que podría cantar Ricky Martin? Porque Ricky Martin ve esto y dice, esta mierda que me has puesto aquí, ¿qué es? Perdona que te lo diga. ¿Esto qué es? Ahora en un karaoke igual lo canta a las Sí. 5 de la mañana Ricky Martin, yo qué sé. Sí, claro. Yo vaig cantar Soy un tsunami. Tú y yo vam cantar. Que se repita. Me va a pasar el vídeo. Pues después me la pasas. No, Morch. Esto, que sí, como em van a Twitter a mí, pues que nos representó en el festival ruso. ¿Qué criterio tienen los rusos si están invadiendo Ucrania? ¿Perdona? ¿En serio estamos pensando que su criterio es válido? ¿Pero nos están fiando de verdad de los rusos? No voy a hablar, sinceramente. Jo és que no l'he escoltat a part del primer dia, en plan, vale, ja Sí, està, sí. s'acabó. Jo no l'he Jo és que tinc la meva reacció a Caliente i són 3 minuts de jo descollonant-me viu, La perquè és que meva. no hi ha per on agafar la cançó. La meva de ti soy yo manchando en plan, ¿qué es esto? Caliente, Mamá, sube he honey. vomitado una mierda. Total. En plan, yo creo que le han puesto unos brillos latinos, que no platinos, que digo, han dicho, ya está. Y tanda sonora oficial ha dicho, a mí me gusta. A ell le gusta a ell, perquè altra cosa... Jo, tant de bo, vull que en el jurat del Benidorm i dient-li... Aprieta, papi. I dient-li... Cuando, hostia, pues la buica sería juradazo, ¿eh? Vull que dient-li a la gent... Realment sí, però tant de bo del jurat dient-li és súper admirable que no te hayas reservado con la mierda que has hecho. Cual y digan, es súper admirable presentarte aquí con esta canción y no tener la vergüenza de hacer tremendo mierda que acabas de plantar en el escenario. Hijo de puta. Es de ser muy valiente. Es de ser muy valiente. Que por culpa tuya hay que desalojar todo el puto pabellón. Quan jo estigui allà i faci el tuit de bienvenido con mi hijo de 7 años. ¿Esto qué es? El hijo en cuestión. Total, ¿eh? Estarem allà per comentar-ho. Estarem allá para destruirlo. Como no es lo mismo contarlo que vivirlo. Voy a estar 7 días rodeado de gays. 7 días seguidos escuchando la mierda de També te dic, González. llamamiento a la gente que esté en Benidorm.
respecteu a les dones, que l'any passat tenia una dona en el grup i ho va passar fatal, perquè estaven els imbècils dient no sé què hace esta aquí, no sé què. És que també haurien d'obrir un dia el melón de que els De gays... calvas. No, de les calvas, que es creu... Oye, Calvas, no tot calvas. No, però de la gent... Poden ser frailes. De la gent del col·lectiu que Frares. es posa a discriminar altra gent del col·lectiu. No, en el sentit de la gent del col·lectiu que com que repudia altra gent i és com que amorts, no? I dient jo quan faig bromes homòfobes cada 5 minuts, en plan... No, però una cosa és fer bromes homòfobes, no sé què i tal. Això ho hem comentat alguna vegada. Sí. I altra cosa és directament veure Estirar el una cabell. pava que va amb els seus amics en Benidorm i anar a posar-li la mà a la cara i riure-te'n d'ella. Morts. A vosaltres de petit no us deien que si tenies la mà més gran que la cara tenies càncer? És que m'ha recordat això. Què? Que et deien que a mi de petit em deien a l'escola, és que és una cosa que de veritat la gent no se'n recordarà, però a mi me xoqué muchísimo. En plan, que em deien, m'havien dit algun cop que si tenies la mà més gran que la cara tenies càncer. Pues esta a mí me lo habían dicho y yo me lo había creído. Me encanta perquè este moment ha sigut molt en plan, estem parlant d'una cosa i de repente s'ha muerto Es que Manzanares. como has fet així, me ha venido a la cabeza. Lo siento, no te he sentido al podcast. No passa res, este podcast està sent increïble. Pues total, las calvas, que como dijo una vez Inés Hernán, aquí hay mucha calva. ¡Ven aquí, mi niño! Total, no sé, però no calvas, em diem calvas perquè és que calvas no significa que sigui explícitamente calva. Calva és un tipus de gay. Sí. Tranquil, Pere, no estem parlant de tu. Te queremos. Pues això Posaré un pitidito. és un tipus de gay. Per tant, tipus de gay que és en plan un poco básico. Un o poco. sigui, que... Pues, Que escoltaria Jorge González per decisió pròpia. I que l'any passat va votar Gonell. I que abans de l'any passat va votar la Chanel. I va posar línies de recàrrega. 4%. Manguito de playa, estás Manguito hablando. de playa. Dilo, Sí, dilo, manguito de playa. Dilo. Te he pillado. Muy bien. Pues eso. No sé, la verdad. Pues aquest tipus de gays. És que no està tenint sentit aquest podcast. Està Portem tenint 45 minuts sentit. ja. Portem 45 minuts de podcast sense dir res. Bueno, Jorge González, fora, ja està. bueno, llavors, què més així? Les lesbianes de Marlena, a mi m'encanten. M'encanten. A veure, jo he de dir una cosa. A mi la cançó, o sea, és un pec com una catedral. Però, hòstia, o posen una posta en escena així super que t'impacti o realment la cançó Però també és molt bastant... fàcil. La gràcia d'eixa cançó és que com és tan que no diu res així molt tallant la melodia, pots fer moltes coses. Pots fer una posada en gran escena. festa i sigui un èxit. En plan, pots posar-la com vulguis, la posada en escena. Sempre, la cosa és que ha de funcionar, és el que tu dius. Sí. Sí, perquè la cançó està bé, o sigui, tu l'escoltes i dius estoy dentro de una, però com a espectacle, saps? Allò que potser Sí. se'm queda una mica curta. No sé. Funciona ella. Llavors, De la Cruz, per exemple. de la Cruz. És que jo, quan la vaig escoltar per primer cop, li vaig dir a la Lorena, bueno, li vaig dir a d'esto, em va recordar a... Solicito en la ventana. No. És eixa De cançó, la no? Cruz. Ah, merda, estava pensant que dèiem Sant Pedro. Vale, pues res, me callo. No, de la Cruz és el Solicito en la ventana. És que no me'n recordo. Jo, en el seu moment, qué bonito sería, no sé qué, un besito en la mañana. No me'n recordo de la cançó, és heavy. En plan- Duro. Sí. Jo la veritat és que amb De la Cruz anava amb expectatives zero. Llavors vaig dir, escolta, això no sona malament. L'has tornat a escoltar? No, Pues bueno, la tornarem a escoltar a Benidorm. que se repita. És com jo quan van treure Famous i la vaig escoltar el dia que la van d'allò. A mi la vaig Lola tornar a m'agrada escoltar molt. mai més, i llavors la van escoltar aquell dia i vaig dir, perquè la gent que allí se la sabe. En plan, no entenem. No, però jo la de Famous me'n recordo. Aquí està la diferència. Ja. La Lola. Jo ho sento... Sí, sí. Madre mía, terremoto. No me'n recordo. Ya. San Pedro. A mí me recordó a cómo han pasado los años de Rocío Dúrcal. Sí. Ahora es un bolerito. Está súper guay, sinceramente. Mm. Un bonito moderno. Podries posar-la també a la Isla de las Tentaciones en un momento así tranquilito. Total, en plan, y proceden a besarse. Ahora siendo somos infiel y a dos romantizar el momento de la infidelidad. extraños. També. No, guai.
En plan... No, en plan que suena, ahora somos dos extraños y de repente, he estado 48 horas sin dormir. ¿Ves No, esta no. cara? Y ahora somos dos extraños. Ay, Fanny, siento palpitaciones en el pene. En el nabo, perdona, que decía. Violeta y Fabio. Ai, lo millor de tot és A que què hem parlat avui? Violeta y Fabio. Samantha y Fabio. No, coño, En a Supervivientes. Supervivientes. Ah, sí. No, però lo millor d'allò, no sé si estava a Twitter en aquell moment, però va ser el moment en el que li van hackejar el compte a Chelo García Cortés. Sí. Y el momento en el que le van a hacer la foto de Violeta apoyada en el pito de Fabio, va a citarlo a Chelo García Cortés dient, démosle apoyo. Amb dues L's. A mí, com l'altre dia, Violeta, que es va pujar a parir a no sé qui, saps, dient, es que hay que ver cómo se hace gente famosa, i li van citar el tuit amb aquesta foto, en plan, ¿no te acuerdas cómo te hiciste famosa tú? I sortia ella apoyada en la polla de Fabio. Polazo, no le falléis una altra L. Total, por borronazo. Nah. Pues eso, no sé. Llavors, què més? Espera, parlant del hackeo de Chelo García Cortés, vull recordar... El de Belén Aguilera. No, una banda. El edit que va penjar el hacker de Chelo García Cortés de Chelo García Cortés de Chill, mentre està era com l'Animal Crossing, estava el personatge de la Isabel Pantoja amb una canya que deia voy a pescar, i estava la Chelo al costat dient ahí va, un pescadito. A, I, B alta, A, coma, un pescadito. Ja està, me fa gràcia. Seguim. Wow. Jo vull recordar el hack de Belén Aguilera. Y hi ha missatges forts que per 80 cop que l'hem comentat aquí, no lo voy a decir, pero como dijo una vez, odio a Ojalá. todos los maricones. Ojalá se mueran. Es verdad, es que ella fue tan real ahí. Yo segueixo pensant que fue ella realmente y que dijo, Va voy a fer la saltarlo performance. toda. I lo millor de tot va ser en plan el tancament de la performance, en plan... Le devuelvo la cuenta, Cuenta que porque es su su cumple. cumpleaños. Lo de las gitanas en el Mercadona, mare. Se va a pasar 3 Pablo. A mí es que me va a hacer más gracia la parte en la que ella se cree que tienen un mayordomo ¿Verdad? Sí, sí, sí. pidiéndome comida, no sé qué, se cree que tienen un mayordomo. Que llavors es va posar a imitar i tan racista i va dir la gente normal 20, los maricones 15, 50. De preus dels seus concerts. Sí. Si fuera un animal, sé que sería un payo. Espera, si fuera Turquía es porque estaría Calvo. I la Belén Aguilera, déjame en paz. Al públic del Benidorm Fest. Aquí hi ha mucha calma. És que no estem dient res, estem divagant només. Bueno, parlant de divagar, què opines tu de Miss Cafeïna com a fan? Ai, en plan, cançó sí, Paveni. Bla, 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 Parole, parole, parole. parole. La Chanel buena. La Chanel buena, la Directa. Chanel buena. Ah, no ho Directa a sé. la final. Ah, sí, però és que crec que Miss Cafeïna, si arriben a la final és per renom, Total. no Mm. per cançó. A mi la cançó m'agrada, Com eh? l'Erica. A mi també, a mi també, a mi també. Però... I l'escolto, que te cagues, però... No sé, és que jo estic més en el xip de cançons que m'agraden que no tant cançons per a Benidorm. Saps? Jo és com Ja. que la pantalla de pensar per a Benidorm és com... me la pela enormement. Sí i no. Perquè al fi i al cap vas al que vas. No. A mi no. Como dijo él, el jurado tendrá que ser yo, tendrá que escoger yo. Sí. Como diría María Sí. Patiño. Yo. Soy Josana, soc Josana de GH VIP. Merda, és que ara voldria agafar un d'esto i tapar-te amb un post-it com vam fer a Salva. Ho fem? No. Que mal. Hòstia, esa tarde fue buenísima, Yo la vaig veure en directe i em partia el cul, Cuando le distorsionaba la voz a la Chelo, directament li tallaven el micrófono. Va provar els micròfons. Quan la van posar raz, me cae tiesíssima. Què més? Així de cançons. És que tant de bo, O sigui, em pogués mirar... L'Erica. L'Erica. Érem més famosos del que pensava. Sí. En plan, ho vaig dir i molta gent es coneixia jo. Ah? Com se nota que no sóc hetero. Julieta, Raiden, fill de ta mare, que Julieta estava disposada a anar. Julieta està Ai, no, sola. espera, hauré de posar pitidos.
Julieta està a Finlàndia, ara. Com? Sí. Ah, sí, veritat. Veient les coses boreales. I los renos. Mare, Si fora el seu Ah, gay ho xa, xa, xa. sabria. una collab Cària Julieta. No ho veig tan boig. Jo ho veig molt boig. Seria molt guai. Seria molt, No ho veig seria molt tan car. Quedaria molt guai. Quedaria molt guai. La veig a- Total, va col·laborar amb la noruega del MGP, És veritat. que jo vull eixa cançó perquè sona superbé. Julieta, filla de ta mare, trau-la. Jo la veuria abans fent una collab amb May Muller. Seria molt guai. Madre. Seria, però la May Muller ha deixat la música, ho saps, La May no? Muller ha deixat la música Estem... de dol. Estem de dol. Que ha deixat la música per què? Saps? Perquè està cansada, en plan, com que té és molt massa estrès. No, i també perquè vaig veure que en el d'allò deia que l'havien obligat com a fer coses que a ella no li agradava i que havia vist la part dolenta de la fama i que només tornaria quan es sentés còmode i tal, i és una pena. Però com van dir un cop, és el meme de Life Serving Cunt and Death. Sí. Com al meu mòbil. Life Serving Cunt and Death. Que no està Death, resulta. Però bueno. Està Beth. Ha sigut un poco como el meme aquell de Era Miguel incómodo. Frigenti Genti Free. ¿sabes? El otro día leí un tuit que decían que la alarma si fuera mi pueblo sonaría más que el campanar. Y tú también callatas sálvame de cop. Bueno, pero lo que te voy a decir es que no sé qué pasan de Miguel Frigenti. ¿La has visto? La fiesta. Me parece patético. Una falta de cambie. respeto. No cambie, no cambie, no No cambie. cambie. Pues eso. Què más? Qui crec jo que farà de Llorena? Jo crec que Ana Polvorosa. No farà Llorena de Llorena. Hombre, però ho ha de fer de Llorena joven. Llorena amb maquillatge. Jo crec que Ia. serà Ana Polvorosa. Si no li posen un cul a la cara. Hòstia, és veritat. Que... Ah, vale. Jo me'n recordo que jo vi esa peli, Pieles, de Eduardo Casanova. La vi en YouTube. És que Eduardo Casanova és molt turbio com a director, Poc se'n Total. parla. Però jo ho deia per la promo de Paquita Salas, jo la pel·li no l'he vist. És molt turbi. És molt turbi. Jo he vist la peli, és molt turbia. També te dic, jo a Eduardo Casanova li agraïsc moltíssim que ens haguera donat Però que la cover de Yo la Berrocal cantant Ai Mamà eso amb els fue... pits a l'aire enmig d'un cinema. Hem de recuperar el Buenísimo. vídeo, tía, no sé dónde está. Eso lo he pagado yo con mis impuestos, me parece precioso. Sí. O sea, I hauria de ser una cosa que es fera mensualment. Uau! Cada vegada en una ciutat. Molt bé. yo pagaría por ver yo la Berrocal. Cantarà Ai Mamà dando un do de pecho. Jo dic que a partir d'ara, al Pride de Barcelona aquest any estarà Llorena. Ja ho veureu. Tant de bo. Pot ser, sí. Bueno, I us arrastraré a anar-la a veure. No, sí, jo també vull anar, Anem a buscar a Suècia. Cuando ella haga I know you know no, ¡pum! ¡Que se ha caído la maricona! Total. Això està sent especial Benidorm, qualsevol cosa menys Benidorm. Què més? A El veure. Roger Pedrós. A mi me sembla bonica, però no sé, sin más, en plan... La base musical molt bona. Ara, un conyazo. No. Ja em vaig dormir en directe quan la vaig escoltar per primera vegada. Ah, vas anar en directe a veure-la? No, aquí. Aquí. Ah, vale, pensava que dic, vas pagar el concert de Roger Pedrós? Dic, No. Perdón. Dic, jo què sé, No. capaz sí, sí. Quique Niza. Qué coñazo. Ni me'n recordo. Es que sí. ¿Tienes algo bueno que decir? No. Marlena. Ay, Marlena. Mantra. No ¿Cómo tinc se com nota t'agrada. el playlisting, Carlos Marco? A mí me gusta. Com se nota que l'has posat en la playlist del FIFA? Per favor, que comparem les streams en Spotify i després les views en YouTube i se vos cau l'ànima a terra. Perquè damunt no és com les Marlena, que les Marlena tenen l'àudio en YouTube Music, no. Vosaltres teniu un lyric video. I encara així no arribeu ni a la meitat en YouTube de lo que teniu en Spotify. Besitos. Ara. A mí me agrada. No, si està guai, però me fa molta ràbia lo del playlisting. No. Estic fart d'Iñigo Quintero. Sigues orgànic com nebulosa. Oi, com a mínim tapa-te-la una mica com l'Almacor, que es nota que sí, fa una miqueta de playlisting, però no és tan exagerat. És veritat. És veritat. I les Marlenes segurament també en fan una miqueta, però com a mi no són tan estúpides de tindre el videoclip en YouTube per a que se puga comparar, pues no es nota tampoc.
I, a més, que estan com a candidates a los 40, ja. Sí. Bolleritas. Eixos diners, Poder molt de ben les- invertits. El poder de las lesbianas, que van a salvar aquí ahora y han hecho que las Marlena lleguen a de esto, Sí, i es colaran a la final segur, Segur, segur. Tant de bo. Bueno, també dèiem això de les FM. Bueno, però la diferència... Gente fria. Quin servei va ser? Que Vox en parla també, i no ho hem comentat, les indirectes que hi ha en la cançó de Marlena Dulce. ¡Bueno! Besito viral. Nos besamos tan dulce. Dulce. Bueno. Nos comemos Cuando algo de despacio. septiembre, cuando acabe septiembre ya Sí. te Lo he del- olvidado. sí, exacto. Lo del besito viral. Hola. Ella decidió ¿Y violar. Dulce? Lo de Dulce. Perdona. Lo que es gracioso va a hacer es que els de l'Euromovida se les van demanar ¿cuál es vuestro dulce favorito? Ellos en plan, uy, qué hija de La- puta, no sé qué. Las Marlena eligieron violencia Sí. Carai. i ben fet que van fer. De fet, jo crec que els importa una merda Benidorm. I l'únic que volen és fotre la Dulceida i me sembla supercorrecte. Sí. Me sembla supergraciós. Ellas van dir violencia, pero sirviendo. És que no hi ha cosa més rencorosa. Bueno, no, més rencorosa no. Que yo. No hi ha cosa O jo. que se pren les coses més a pit que una lesbiana que has fet mal. És que sí, Si vol fotre't, te fotrà. Mai et cardis amb la meva germana, llavors. És una madre, És una madre, pues ja està. Total. Un dia la portarem para parlar de bollos. Oye, por favor. És que és pasticera, perdona. Vale, pues Es verdad. tú y Es yo hem de veritat. parlar d'oli un dia d'estos. Es verdad. Que parli... És que està molt caro el coli d'oliva. Especial. Especial, què? Rico. Ella és la novia, que també és pastelera. Opus Dei, tum tum. Claro. És Ja veritat, està. les dues són pasteleres. Me sembla molt correcte. Ho dic zero i broma, Sí, a mi també. Igual com este especial Benidorm, no estem parlant de Benidorm. Total. Qui més hi ha? És que ja estic... Ja està, ja no hi ha ni... No hi más? Carmento, no? Carmento, Qué te maravilla. busco y te encuentro. L'Erika? Oye, dit, ja Ah, Lérica de la Cruz, San Pedro... Lisa, pobreta. Jo, Lisa, a mi, pues de fet és la meva segona. Jo li cant. Jo, Lisa, m'encanta. Vull dir, amb la viola... que tinga... Si a mi me poses una cançó amb una viola de roda, jo me la meto por el culo. Violerda. Peo. Total. Peo. O sea, això, me la meto por el orto. És boníssima. Entenc. Veus? Em passa com el Macor, hijo puta. Perdó. Em passa com el Macor. Entenc que agradi. No és... Per a tu, però... No, exacte, però entenc que agradi. Mm. En plan, molt bé, Sí. molt bé. Eleni Fureira estàs tardant a presentar-te al Benidorm Fest, Els destrueix a tots, però tu què vols? Por eso. Bueno, si tragaré una cançó bona perquè porta, ho sent en el meu cor, 2 anys sense treure una cançó bona, però que Colima és torne al rotllo boníssima. Basilisa, me la pela enormemente. L'últim Colima que ha tret és boníssima. terrible, ho sent. Des de Gypsy Woman no ha tret res bo i me fa molta Es ràbia dir així. buenísimo Gypsy Woman, SP. El ritmo psicodélico. El ritmo psicodélico, loco, loco. Vale. Jo crec que ja no hem de dir res més, estem No. un poco tiesas. Sí, Pues Miriam Medicina ha dit, estic farta. No, espera. Qui creieu que realment, o almenys passarà a la final... Tamara Àmbar Llorena. Top 3. Tamara Àmbar Llorena. Ja, però ho he dit així. Jo, a veure, Nebulosa està en el top 3, segur? És que Nebulosa Sí? no passarà. Sí. Sí, jo crec que sí, de Moscou. Sí, passaran de... De Moscou però i Telebot. jo el veig top 4 en tot cas. Igual, jo també. Perquè intenta treure a Sofia Coll, intenta treure a J.G, intenta treure al Macor i intenta treure El a Maria Macor té Ferrer. el jurat per la seva banda, opine. Són 4. Algun pot caure. San Pedro... Sant Pedro també. Clar, Y complicat. el Arcángel Miguel también. Com Arcángel Miguel. San Pedro. Està fatal, Pues no sé què dir, Jorge. M'he aixecat a les 7 del Da matí. igual, per a mi jo dic que Zorra està top 3, ja està. És l'únic que té. Ojalà a top 1 per mi, però... San Pedro sí que està top 3 segur, Sí. és el que més segur veig. Sí. I ja està. No sé. És que tampoc sabem si el telebot serà pagat o no, i això influeix moltíssim. Bueno... Sofia Coll també estarà al top 3. No. Per molt que ens rebenti estarà. Que no me da la gana. Ja m'encarregaré jo de que passi alguna cosa, algun accident. Ejército de Twinks! Ah, mayonesas!
fusionaros. No, porque muchas mayonesas les gusta. Ay, Dios. Bueno, yo me paseo por delante suya y con el aceite que pierde igual se resbala. Bueno, ¿algo me salir? Era incómodo. Nadie se reía. Bona nit, yo creo que ya está, ¿no? Sí. Ala. Miriam, ¿estás farta? Yo Pues también. vinga, Mone. Ara, Au. Hauríeu de fer un glow up amb la